Proposta d'aprovació definitiva de l'expedient de modificació de crèdits 22-2018 del pressupost definitiu per crèdits extraordinaris. Si el regidor d'Hisenda de nou us fa... Sí, bueno, com sabeu vam aprovar en sessió extraordinària del 26 de novembre una modificació de crèdit per a fer front a les despeses de l'obra del pavelló. Durant el període d'al·legacions s'ha rebut l'al·legació d'una persona i bueno, l'informe tècnic ve a dir que no és inadmitir totes les al·legacions perquè no s'ajusten a el que la llei preveu per a fer al·legacions a les modificacions de crèdit. Doncs una volta explicat, iniciem el torn de paraula. Joan, vols explicar-te, donat que és tu qui presenta aquesta al·legació a la modificació sí, de crèdit? Sí, jo volia fer dos comentaris. Respecte a l'al·legació, no sé si l'interventor em pot contestar, a l'al·legació que faig sobre els costos de manteniment, bueno, jo no soc jurídic, però entenc que estarà dins de la llei, el que em respon, però sí que volia fer un comentari en la meva última al·legació sobre el que demana sobre els usuaris i m'agradaria, o sigui, em vaig sorprendre ahir quan vaig veure aquesta al·legació que fa el senyor interventor que demana els nombres d'usuaris. M'agradaria que quedara en acta que tenim un servei de normalització lingüística i que si haguera tingut algun problema en conèixer el que està demanant, que s'hagués dirigit a servir de nominalització. En cap cas demanen els nombres d'usuari, demanava el número, o sigui, el número en castellà, no els nombres. Com vaig a demanar els nombres d'usuari? És una cosa òbvia, ja està. Només volia fer aquesta aclaració. Que entendí el que ponies, però després al redactar-lo en castellano pues, m'equivoqué, en vez de números puse nombres. Puede rectificar y ya está. ¿Eh? Sí, rectificar. Pido disculpas y simplemente ha sido esa confusión. ¿Alguna cosa más, Joan? No. Per part de Ciudadanos, ¿algú més vol intervenir? Com no hi ha més intervencions, queda clar que l'al·legació presentada per Joan Arques no s'ajusta al que diu la llei i per aquest motiu el que fem és inadmitir. Passem a votació. Vots a favor de la proposta de l'interventor? En contra? Abstencions? Molt bé. Doncs queda aprovat la proposta. I continuem avant.